Què estudieu o heu estudiat? Del grau de Treball Social a la Universitat de València. De primària i el col·legi La Puríssima. I tu, Tamara, a què dediques? Jo soc treballadora social i actualment tinc el càrrec de coordinadora a una oficina Mentora Plus de la Fundació Amigo. Carol, quin és el teu color preferit? Morat. I el teu, Tamara? El blau. Teniu sèries o dibuixos preferits? Jo soc més de sèries antigues, no? De quan era més adolescent. Pues el internado, tot això m'agrada tornar a veure Los Protegidos, tot això m'agrada veure-lo moltes vegades. Sou més de fideuà, paella o arròs al forn? De paella. Paella. Quin país us agradaria visitar? Itàlia. A mi m'agradaria viatjar a Costa de Marfil. Quin és l'emoji que més vos agrada? El de beso. El meu també és el que més utilitza al WhatsApp. Carol, què t'agradaria ser de major? Mestre. Tamara, definiste en una paraula. Molt activa, crec jo. I tu, Carol? Pues igual. Carol, com definiries a Tamara en 3 paraules? Activa, cariñosa y alegre. I tu, Tamara, com definiries a Carol? Dolça, simpàtica i molt carinyosa. Quina és la persona a la que cridaries en una situació important? A la meva germana Sònia. A la meva mare. Quina és la teua persona vitamina? La meva neboda. La mare. Carol, quin és el teu exemple a seguir? La mare. I tu, Tamara? Jo en els meus pares, qualsevol de tots. Són molt treballadors, amb moltes ganes, fan les coses amb il·lusió i sempre han confiat molt en mi i m'agradaria el dia de demà també poder confiar en els meus fills i donar el suport com ells me donen a mi. Quin és l'acte que més esperes? 2, per mi els més importants són l'ofrena i el dia de Sant Josep. L'ofrena. Tamara, què és el que més t'agrada de les falles com a festa? Em costa contestar aquesta pregunta perquè contempla la falla com un tot, com tot el que és, no? El treball tot un any, el que es fa, totes les activitats que tenim, i jo el que més admiro al final és el treball que fa tota la gent fallera de la nostra falla per a continuar fent festa tots els anys i fent que la nostra falla sempre estiga creixent. I tu, Carol? Pues a mí también me costa, pero yo diría que les activitats. Tamara, li donaries algun consell a Carol des de la teua experiència com a fallera major infantil? Que disfrute tot, que ho visca tot, que no es perda res, perquè és una que va quedar guardat en la teua memòria per sempre. Què li diríeu a una xiqueta o dona que mirant aquests vídeos planteja presentar-se a fallera major o fallera major infantil? Que no ho dubte, perquè crec que és una de les millors experiències el poder representar a la teua comissió, i enguany Carol i jo som falleres de tota la vida del nostre casal i la nostra comissió, i crec que és tot un orgull poder representar a la nostra comissió, viure tot això, i ja no només per a la nostra falla, sinó conèixer el que són totes les falles de Torrent, és algo inexplicable i anima a tot el món a que ho faci en algun moment de la seva vida si té la possibilitat. Pues que vaig a pecar davant perquè és molt divertit representant als teus amics i companys. Què són per a vosaltres les falles? Per a mi és tot. És amistat, és família, és unió. Al final la falla per a mi no és família de sang, però és com una família, no? La gent me coneix des que vaig néixer, m'ha vist créixer, m'ha vist fer-me una dona, m'ha vist aprendre competències i per a mi és tot, és el meu dia a dia, la meva falla. És amistat, és alegria, és molt. Us agradaria dirigir unes paraules a la vostra comissió? Ara que tinc l'oportunitat de dirigir-me a tots vosaltres, vull donar les gràcies per la participació activa que tenim dels nostres fallers en la nostra comissió, per fer que puedan participar en totes les activitats que les falles de Torrent ens presenten i convidar-vos a que participeu en tota la setmana fallera, en totes les accions que tenim ara cap endavant, en disfrutar, el fer falla, el fer unió, l'estar tots junts i disfrutar de la nostra setmana gran, que és el millor que tenim. I jo dono les gràcies per poder disfrutar este any d'una manera diferent com a fallera major de la nostra comissió i sé que vaig a tindre tots els fallers del nostre costat. I us dono les gràcies i us animo a participar en tot. Us animé a gaudir d'aquesta setmana fallera que és la millor de totes. Com definiríeu a la vostra comissió en 3 paraules? Jo crec que les 3 paraules que definirien a la nostra comissió és familiaritat, és activitat i és cultura. Les 3 paraules que definen a la meva comissió són amistat, alegria i diversió.